aquell moment som un aparador. Comença a les 9 del campanar, s'acaben les 9 i el toc d'aleta de sortida és allò, pum, tothom en silenci. I, i notes les mirades que fan, buah, això és brutal. El silenci aquest que es fa a la catedral amb aquest pilar, jo no l'he viscut enlloc més, eh? És impressionant. Posa la pell de gallina i ara, a més, és això. Com és un acte tan multitudinari que hi ha tanta gent, doncs encara fa més palesa que havent-hi tanta gent i hi hagi aquell silenci que es fa. Vosaltres ens sentiu mentre pugem? Sí. Però com també jo, que vaig moltes vegades, vaig a darrere de tot, a darrere vostre, així, també sents molt els crits de la gent, els aplaudiments de la gent. El vinga, va. Però sí que se sent, jo crec que sí. Nosaltres no ens sentim. Bueno. No ens sentim, és allò, uau, vull dir, bueno, que la dificultat de tocar aquest pilar és això, el fet de tocar pujant, primera dificultat. Caminant, respirant, tocant. Respirant, una cançó que té notes agudes que sempre impliquen molta més aire i, a més, que no ens sentim. Vull dir, és... Però, bueno, ho fem, anem tirant, tirem milles i no pensem, tirem. Arribem a dalt, que ens falta l'aire, sí. Però després et gires una mica i veus tota aquella gent, és brutal, allò. Jo diria que és una barreja d'emocions, però totes, en el fons, bones. Per mi, des del meu punt de vista. I l'any que el meu home va pujar de Casteller, doncs, clar, potser passes més nervis que mai, perquè tens, de Casteller de baix, hi ha una responsabilitat més important. Però jo crec que el neguit i l'emoció és el mateix que pugin d'altres companys, que tots som una en aquell moment. A mi les emocions me comencen quan els grallers fem la baixada des de la plaça dels Apòstols i fem la curva per entrar a les escales. Allà és allò, vull dir, és que és... Vull dir, saps que has de tocar una cançó, però és allò, uau! Si ja només a pensar-ho ja m'emociono, imagina't!